i finalment afectarà 4.500 treballadors després d'una dura negociació que s'ha acabat aquesta matinada. S'intentarà arribar-hi amb baixes voluntàries incentivades i indemnitzacions de 30 dies per any treballat, una millora respecte al que marca la reforma laboral, ben vista per Brussel·les, que és qui vetlla pel bon ús dels diners públics del rescat. També hi haurà prejubilacions a partir dels 54 anys i recol·locacions perquè s'han de tancar 1.000 oficines. Aquest tancament gradual...